Abans em dedicava al món farmacèutic, perquè sóc auxiliar diplomada en farmàcia. Però, veieu la meva bata d'abans, però ara em dedico a una cosa molt i molt diferent. Quan estava fent la meva feina a la visita mèdica, jo tenia unes altres inquietuds de muntar el meu propi negoci. La idea no tenia clara quina seria, el que sí que estava destinat al món de la dona. No sempre durant tota la vida s'està fent el mateix i que si tens una idea o tens una il·lusió, s'has de tirar endavant, no t'has de quedar amb la primera feina, no? Luquino, cariño, mira Luquino! Luquino, vine! Vine aquí! Ai! Pues la gent del meu entorn, quan els vaig explicar que volia muntar aquest negoci, em donava molts ànims, ho trobaven realment interessant, no? I si jo me deixava aconsellar per persones expertes, doncs que seria un espai molt maco. Abans de muntar la botiga, evidentment, jo em tenia que formar, tenia que aprendre coses. Llavors vaig començar a fer tupper-sets per una empresa. A Girona jo vaig ser la primera en començar amb ells i arrel d'això va ser el que a mi me va donar ànim encara més per posar en marxa el meu espai. Una cosa curiosa que sí que es deia a Girona al principi és que li deien el set shop pijo. Això era una cosa que em feia molta gràcia, no? Però va costar molt treure la paraula set shop. Fins ara diuen que no és un set shop, que és una botiga sensual, que venen de tot. Jo no me pensava que fos tan dur. Jo pensava, és una botiga, que guai, no, que mono. Doncs no, perquè són moltes hores de solitud, també, i que això s'ha d'aprendre, i després són moltes hores de feina de cop. Jo dic que s'ha de ser valent, que has de tirar cap endavant, perquè el cara a cara i el tractar una il·lusió teva és algo molt important i penso que tothom ho tindria que provar-ho un cop a la seva vida. Una idea pot semblar estranya, però no hi ha projectes impossibles. Doncs la idea de muntar aquesta botiga va venir d'un viatge que vaig fer a Buenos Aires, una zona on hi havia unes botigues precioses, molt ben decorades, molt femenines, on venien diferent tipus de producte, tant roba interior, o llibres, o roba de dissenyadors joves, i jo vaig pensar que per què no, a més de tots aquests productes, jo a la meva podia introduir un producte de sexualitat, que és el cas d'aquests joguets, que són productes especialment per la salut sexual, les boles, les famoses boles, que serveixen sobretot per enfortir el tema del sòl pèlvic. La gent que ve aquí a la botiga a preguntar per qualsevol tipus d'objectes o cosmètica eròtica que tenim tenen una certa timidesa però no tenen vergonya. Així com jo em pensava que hi hauria més tabú, no l'he trobat. Suposo que és la confiança d'això de l'espai. Aquí tens tot el que és la llenceria, aquests jocs per si vols regalar a algú, aquest que és molt mono, aquest rosa és. Hola, ja esteu aquí? Sí. Endavant. Vinga, va. Doncs ara us explicaré una crema nova que ha arribat del Canadà, que deixa la pell així com la seda per fer massatges. Mira, aquest és molt divertit perquè es carrega amb l'ordinador. Carregues, el tanques, sembla un pen. Sembla un pen. Que sí? I és un vibrador. Aquestes, doncs mira, són uns polvos de mel. Veus? Pots fer massatges per tot el cos. I ara llepa. Sí, es menja mel. Doncs això pots posar-ho per tot el cos, suau, un massajito, i jugues. Veu que fa molt bona olor? Doncs el més positiu d'aquesta feina són les clientes, les clientes que se senten molt còmodes, molt agraïdes, i això és una cosa que jo em sento molt bé i que agraeixo molt, el somriure, la tranquil·litat i la confiança, sobretot la confiança. Als emprenedors els diria que sobretot que es deixessin aconsellar molt i molt bé. Això sobretot, per tenir més seguretat i saber on han de fer, què han de demanar, on tenen els seus punts febles i després que tirin endavant, perquè els somnis de vegades també es fan realitat.